La denominació d'origen Mahon Menorca. El teu formatge d'ahir, d'avui i de sempre patrocina el temps. Bon dia, imatge d'esgrau a Menorca avui de matí a primera hora, amb el cel estirat, la situació marítima tranquil·la, qualque pinzellada en Eagles Prims, hem vist pel cel avui. En general, poca novetat, de fet, cap ni una aquestes pròximes hores. I aquestes pròximes jornades, de grans novetats, tampoc no en tenim a la vista. Petit matisos, sí. En principi, allò que farà és pujar la temperatura a poc, de fet, avui ja ha pujat una mica respecte a ahir, demà encara ho farà un poc més. Divendres encara va de pujar una mica més el termòmetre, per tant, notarem la pujada més clara, serà aquest dia. Després s'estancarà amb vista dissabte i el menjar baixarà un poc. Però tot això, insistim, són petits matisos dins una situació que és tranquil·la fins a final d'aquesta setmana. I sense possibilitat de precipitacions a la vista. És probable que entre dissabte i diumenge els núvols siguin un poc més abundants, la nit de dissabte i diumenge podria fer qualque petita brusca, però de precipitació destacable, de precipitació general, de moment aquesta setmana acabarà igual. I és molt probable que en tot el mes d'abril no plogui, allò que queda de mes d'abril no plogui. En definitiva, la veritat és que és una previsió un tant monòtona, aquesta que tenim en cartera per aquestes pròximes jornades. Bé, de moment, a curt termini, començant parlant de temperatura, i ho farem en les mínimes de nit passada. La veritat és que fa frescor als vespres, anunciem una pujada de temperatura, però sobretot de dia. Als vespres, les mínimes, la veritat és que no notarà molta diferència, pot ser el cap de setmana sí que pugin un poc. Però, de moment, a curt termini, fins i tot estem per davall d'aquelles que són habituals en aquesta època, i ja és curiós això, perquè l'escenari és totalment diferent. Això sí, tenim molta oscil·lació entre la temperatura màxima i la mínima. Les anomalies de temperatura entre 2 i 4 graus per davall aquelles que són habituals. Es cor que, per exemple, avui han tingut 1 grau de temperatura mínima. No ha gelat, però ha fet ben a prop. 4 graus per davall, que és habitual. A Petra, a l'interior de Mallorca, també, quina temperatura avui? En 4 graus, això ha passat a Binissalem, 5 graus han tingut a Sineu, definitiva fa fred a primera hora del matí. Són 5 graus per davall de la temperatura habitual en un mes d'abril. A les Pitiuses, mateixa situació, pot ser no tan clara, però, per exemple, a Sant Joan de Labritja, amb una mínima de 6, són 3 graus per davall de la mitjana, i a Ciutadella de Maó, avui, han empatat en 2 graus per davall de la mitjana d'allò que és habitual. I pràcticament tots els observadors de les Balears per davall de 10 graus amb excepcions, com per exemple a Palma o també a Formentera, llocs on és habitual que també la temperatura no baixi tant com a altres bandes. Què passarà aquestes pròximes hores? Bé, en principi, el vespre encara continuarà aquesta pròxima nit aquesta tendència freda, en temperatures per davall de 10 graus clarament cap a l'interior de Mallorca i atenció també cap a l'interior i sud de Menorca. La situació ventosa cap a les Pitiuses pot ser impedeixi que la temperatura baixi tant com a altres bandes. I demà, a diferència d'aquestes darreres jornades, que el vent era llevantat, demà el vent gira component sud, serà entre llevaig i migjorn, així ho indiquen els mapes, i entre llevaig i migjorn, fluix, a més. I això farà que, sobretot cap a l'interior de Mallorca, però fixeu bosques, colors grocs, dominen totalment el panorama, tant a Eivissa, Formentera, Mallorca, Menorca, per tant, pràcticament a tot arreu, pot ser amb excepcions a la vorera de la costa o també cap a la serra de Tramuntana, però això indica colors entre els 22 i els 26 graus. Per tant, demà sí que puja un poc més la temperatura i no serà el darrer dia d'aquesta setmana, perquè d'enca divendres encara hauria de pujar una miqueta més. Però sobretot a l'interior i al nord de Mallorca és aquí on més se notarà la pujada aquest dia. Repassant també, abans d'entrar en matèria, les fotografies que ens heu fet arribar al nostre correu electrònic avui. Temps tranquil, la veritat és que no hi ha novetat. Quant a les fotografies de dies passats, sortia el sol, en temps tranquil, a ser ràpida també, la mà va bastant plana en general, tot i que hi ha qualque redal de maró o fins i tot de forta maró cap al sud de Formentera. Hi ha àrees exposades en el vent de llevant. Demà el vent girarà component sud, segurament també se mourà una miqueta en aquelles bandes que miren cap al sud, com per exemple aquí, en el cas de la badia de Palma, amb vent de llevaig i amb vent de migjorn, també cap a la colònia de Sant Jordi, que això també mira cap al sud, en aquest cas de Mallorca. Imatge plàcida, hi ha bona visibilitat en general, des de Badia Gran. En aquest cas, una imatge de temps bastant tranquil també des de la vall de Solla, mirant cap a l'interior, aquí ja no mirant cap a la mà, i hem començat a la mà, però ja que hi som acabarem a les muntanyes per trobar una miqueta de contrast. Això sí, contrast quanta temperatura, més aviat poc, perquè també ha pujat bastant el termòmetre en àrees de muntanya de Mallorca.
I quant a l'estat del cel, poca novetat, les borrasques continuen cap a l'Atlàntic, aquí a la Mediterrània hi ha una àrea de baixes pressions cap al nord d'Àfrica, té certa nuvolositat associada, però arriben aquí en forma de núvols prims, cap al sud de Formentera, sud de les Pitiuses en general, pot ser qualcun fregui també al migjorn de Mallorca, però no són núvols d'importància, no són núvols d'entitat. Hi ha una borrasca bastant profunda situada cap a l'Atlàntic, quedarà allà estancada, no ens visitarà i de moment poca novetat. De fet, en el mapa d'Isobares notarem com realment no és que tinguem un anticicló situat a damunt la Mediterrània Occidental que impedeixi el pas de les pertorbacions, sinó que està situat o desplaçat cap en el nord del continent europeu. A poc bascula cap a l'interior i evita, en certa manera, que aquestes borrasques entrin. Allò que no evita és que aquestes borrasques, que duen aire fred a la seva part posterior, tinguin un cert efecte rebot i la llengua d'aire càlid que prové des del nord d'Àfrica entri un poc cap a la Mediterrània i clarament cap a la península Ibèrica. Aquests dies, en vista dissabte, s'haurà retirat un poquet de la península Ibèrica perquè entra una línia de front, però la part de davant del front, que és la part càlida, sí que arribarà aquí a les Balears entre 10 i 15 graus, uns 1.500 metres d'altura. Per tant, tant divendres com dissabte, allò que tindrem és un temps probablement més propi d'una primavera avançada de mitjan maig que no el temps que tocaria per un mes d'abril. Aquesta línia front arribaria en vista diumenge molt poc activa, sense precipitacions, però això sí, faria baixar lleugerament la temperatura. Se notaria sobretot a Menorca i a punts del nord de Mallorca. De moment, avui cap vespre, sol a tot arreu, aquests núvols prims que hem comentat podrien arribar a qualque punt del sud de les Balears en general. A la resta, sol, temperatura que avui o es manté sense canvi, sobretot en aquelles bandes on bufa el vent, o fins i tot ha pujat un poc. Demà, la mínima també es manté sense canvis, la màxima ja hem comentat que puja una mica, però amb matisos, no a tot arreu. Ha simbolitzat un termòmetre que baixen, ho faran sobretot en aquelles bandes on avui o no fa vent o el vent és de llevant. En canvi, a cent de component sud, pensant que cap en el migjorn de Mallorca i a punts del ponent, el termòmetre no s'enfilarà tant com avui. A Palma, màxima de 23, demà màxima de 21. En canvi, els 24-25 graus s'adonaran cap a l'interior nord de Mallorca i també cap al nord d'Eivissa. Per cert, a les Pitiuses, amb vent de component sud que s'ha reforçat, podria arribar a qualque cop de força 5, també a partir del cap vespre a altres punts de les Balears. I l'avanç de previsió per aquestes pròximes jornades, fins que no arribi la refrescada de diumenge, que normalitzaria transitòriament, perquè la setmana que ve torna a pujar, però transitòriament la temperatura per aquesta època, toca parlar de sol, núvols prims, possibilitat de boires marítimes i sobretot de temperatura. Cada dia superarà els 25 graus clarament a punts d'interior, sobretot en el cas de Mallorca i també d'Eivissa. Acabeu de passar un bon cap vespre. La denominació d'origen Mahón Menorca, el teu formatge d'ahir, d'avui i de sempre, ha patrocinat el temps.